Amposta Ràdio, la ràdio de tots. Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Vinga, som ja en temps de tertúlia, temps d'opinió aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Anem amb la tertúlia dels dimecres. Aquest dimecres ha solejat, que ens deixa doncs la notícia d'un Sant Jordi amb fresqueta, però amb molts de llibres i molta gent doncs passejant pels carrers, no solament d'Amposta, sinó de totes aquelles localitats que han celebrat la Diada, però parlem especialment d'Amposta, carrer Major i plaça de l'Ajuntament. Saludem els nostres tertulians. Joaquim Forcadell, bon dia. Hola, bon dia a tots, què tal? Com? Bé, i tu, què tal? Bé, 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 sí. Post-Sant Jordi, no? Bé, bé. Un post-Sant Jordi literari, bé, amorós, tot com Déu mana. Més amorós que literari. Sabria Forcada, què tal, com estàs? Jo molt bé, molt bé. Fixa't que bé arromangat, Joaquim. Sí. O sigui que Joaquim... Ja fa dies que va amb maniga curta. Jo sóc d'aquells que una volta es fica la maniga curta, ja sí? pot caure el cel, els mitjons del cel que diem a mare, que ara me la canvio. Jo camino pels debatins bastant pront per aquí, veig els crios, bueno, els crios, la gent jove quan va al col·legi, i alguns bans que dius, carai, tu, pues... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Toni Iniesta, com estàs? Bon dia. Jo al revés d'ell. Més literari que amorós. Però... Ah, sí? Sí, clar. Però això ho porta l'edat, també. Home, no es porta molt, tampoc, perquè ja portem un any. Un any. Cadascú conta la pel·lícula com li va. És més gran, ell, eh? No ho sé. Sí, és més gran, sí, no? Una mica, sí. Bueno, anem a parlar del Sant Jordi, perquè aquesta festa literària, reivindicativa, diguem-hi també certament romàntica, que té la vessant dels llibres, la vessant de les roses i la vessant de país, no? I d'aquesta història de Sant Jordi, el drac, les flors, que és la sang que es converteix en roses, etc. El que sí que és cert és que sembla que va ser un èxit. Avui parlem amb algun llibreter i es van vendre molts llibres. Alguns d'aquests estants van vendre més de 300 i 400 llibres en un dia com ahir, el que vol dir la quantitat de gent que va arribar a passar a comprar llibres, roses i tots els paraments que hi havia al carrer Major. Fem un balanç, va, Joaquim. Home, jo vaig anar pel matí i per la tarda, o sigui, una de les coses de jubilat que m'ha permès veure la festa pel matí, la qual cosa m'agrada molt, la veritat. Jo vaig estar pel matí treballant, per la tarda com a visitant, sí. Sí, sí, no, això és normal que fer, bé, també he fet tota la vida això. No, molt bon ambient. A part d'aquestes vessants que has dit, volia destacar la vessant de sortir al carrer, no? És una festa que el poble guanya al carrer, no? O surt al carrer, la qual cosa està molt bé, no? I es veia molt d'ambient, és una festa molt alegre, tot deu va anar a sonrisa a la boca, no? Tot deu coincidir que és una bona festa, o sigui que no és una festa que invita, hi ha festes que a vegades doncs, uns la celebren, uns no, a mi això no, però aquesta la celebrem tots en alegria i, bueno, segons diuen, he sentit a vegades a la tele, no?, que els llibreters, no sé si una tercera part de les ventes dels llibres se fa en este dia, eh? Vull dir que la qual, i les roses no en parlessin, les roses ja és escandalós, perquè, clar, els catalans no regalem roses només a les enamorades ni als enamorats, vull dir, se regala als companys de treball, a les companyes, vull dir que és una festa que dona molt de sí. I d'ambient se'm va veure al Penós Amposta, que se'm vaig estar jo, se'm va veure molt, molt, molt. Bueno, ja està, una breve... La veritat és que hi havia un bon ambient pel poble. Això passa cada any, eh? La gent sí, surt, no, compra les roses, veus les parades estes de roses, de les diferents associacions i coses d'estes, bueno, però és molt agradable. Jo, per a mi, Sant Jordi em resulta... Ahir una mica fresquet, eh? Bueno, o sigui, va fer una mica de fresca, però la veritat és que... Roses blaves, roses de grogues, roses colors, blanques, sí, sí, roses sí, sí, roges... Sí, colors de la senyera. Roses de colors... Sí, sí. No, també hem de dir que aprofiten, perquè això jo tinc una mica... que són molt cares, altres més barates. S'ha de reconèixer que les entitats pues, també aprofiten per recaptar. Per recaptar. I les entitats sempre són un pèl més cares que la que dona una... Jo ho vaig tindre molt clar. Jo vaig sortir i vaig anar a la Lira, que és on vaig tots els anys, perquè és la perquè manera és, de col·laborar mira, una mica. Perquè ets el trompista de la Lira. Era. No, Toni, la teva valoració. Aquesta no la sabia, Sabia el no ho sabies? No, això no ho sabia. Sí, sí, sí. Què? Sí. No, que toca la trompa. No ho sabia, este, el currículum. 25 anys. No, ja. Bueno, però no ho vaig aconseguir. La TR va ser el meu currículum. No. He de reconèixer. Un dia farem un monoprograma de les activitats de Cebrià Forcada. Ui, ui, ui.
jo crec que en una tertúlia faria un cul, eh? Dediqueu-me un mes sencer. Com se va viure a Masdenverge, Toni? Com a complement, és petit Masdenverge. Masdenverge fan algo los chavals que estudien per fer lo que diu altres quatre duros. Jo destacaria ja, passant per damunt d'Amposta, Tortosa i tal, dos coses. Primer, la tradició. Jo sempre he sigut molt tradicionalista, entenc que les tradicions s'han de conservar. Sí. Se pot anar innovant, cuidau, no està accent innovar en les tradicions, vale? No, tampoc cal viure sempre anclats. I per una altra banda, el que deia també Joaquín, la socialització, que són festes que el que fan... Jo sempre dic el mateix, és que fan la Fira de la Galera ara pronte a la Terrissa, d'aquí, la setmana que ve. I la Fira de Tortosa també. Que si fan la Fira de Tortosa, és igual, la Fira que sigui, la Fira de l'Oli a Godall, és una excusa perquè la gent surti de casa. Que la gent surti de casa, parts d'un, comença l'altre, el comerç local fa quatre durets, però bàsicament el tema de socialitzar, perquè si no la gent mos fem dropos. Som animals socials. I mos fem dropos, mos quedem a casa apalancats el cul al sofà el divendres, el diumenge a la tarda, i això és una excuseta per sortir. El sofà ha fet molt de mal. Bueno, i el que abans era Canal Plus, que ara no sé com se diu, no? El Movistar... Passar d'una cadira de boba... Això ja està. Passar d'una cadira de boba a un sofà... Bueno, i també una altra cosa, Joaquín, lo mando. Perquè abans d'aixecar-te canviar cadenes és una mica de peresa, però ara lo mando a la mà... Bueno, en resum, tornant al tema que ens ocupa, molt bé, vale? La tradició del temps fresquet, però bueno, mentre no plou... Jo t'he de fer una petita incisió, que ho dic cada any, com ho vaig ficar al Facebook, ho puc dir aquí, sempre... Jo a la festa d'Amposta li falta una miqueta de música, que la tenia abans, però bueno, això ja és un comentari meu. Sí, ahir es va fer aquesta pregunta, precisament jo li vaig fer a la tècnica, i va dir que, clar, a la plaça de l'Ajuntament i al carrer Major hi ha molta gent, es crea molt de bullici, i llavors és molt difícil incloure la música. Sí. Ara us faré dues preguntes respecte a la festivitat de Sant Jordi. La primera... Hauria de ser festiu a Catalunya, també? Volia apuntar-hi a Manel. És que és una festa, que és el patró de Catalunya, és la gran festa i tal, però aquí se treballa. A l'Aragó, no? A l'Aragó, que és el seu patró, es fa festa. Per què? I damunt ne foten... Això sempre s'ha dit. Segons Rambant, aquí se celebra el Sant Jordi perquè Aragó era Sant Jorge. Perquè quan Aragó era un reine, Catalunya era un condat. Jo el que volia dir... Cadascú reivindica el seu territori. Això és el de menys. Però és curiós que facin ús d'aquestes coses així. Escolta, cada un que es mata el poll com pugui. Hi ha una pregunta que volia treure, Manel, que realment és clar, la diada de Sant Jordi, després un dia laboral, no se'ns oblida, és un dia laboral que la gent que currà, i com deia Joaquín, els que ara no corren poden anar pel matí, normalment anem a partir de 7 de la tarda, la gent que currà. Quan tocava la xuladora? La xulona. La xulona, a les 7, podia anar. La xulona, la sirena, en fi. Bueno, la xuladora també està bé, no? Jo voldria portar una dada, no sé si és real, perquè això sí que ho vaig sentir moltes vegades, el que passa és que l'altre dia vaig sentir un llibreter i em va desconcertar, però sempre que cauen festiu, dient que baixaven les ventes, igual de roses que de llibres, perquè si fa bona hora, sobretot la gent de la capital, aueca l'ala. Moltes roses no es compren a les empreses, perquè jo, per exemple, quan treballava, hi havia un secretari de la Càmera que gentilment portava una rosa cada dia a totes les dones, als homes no, però a les dones sí que els portava una rosa. Vull dir, això si és festiu no es pot fer. No sé, igual no, però jo trobo que sigui festiu, la població trobo que ho reclama, no? Voldríem tots que fos festiu. Això de regalar a les dones i als homes, ara en tenim altre debat, el tema del sexisme i la igualtat. M'estranya que encara es digui Sant Jordi, eh? M'estranya que encara es digui Sant Jordi, eh? Per què regalem a les dones flors i als homes, no? Igual s'hauria de dir Sant Jordi. Jo també, mira, aquesta reflexió també l'he fet, Joaquín. Jo tinc la mania, ara, per exemple, ahir Sant Jordi era dimarts, d'acord? Si fos un dia festiu, molta gent hagués fet pont. Claro, això és el que vull dir. I a la millor a Barcelona, per ser sempre en capitals, que és el lloc que hi ha més concentració de gent i de cotxes, hagués marxat. En la qual, segur que el Sant Jordi a Barcelona no hagués sigut el mateix. Jo aquesta percepció la vaig tindre, però no per mi personal, sinó allò que sents a la tele o sents parlar, i sempre diuen que en festius no volien massa els llibreters que fos festiu. Ahir, dels comentaris que es feien, un era precisament el fet, se feien, diguem-hi, el Sant Jordi de Barcelona, el fet que era un dia laborable i el temps. La temor que el temps, perquè el dia abans va ploure una mica a l'hora d'això. Però jo vaig sentir diverses vegades que el fet que fos laborable és una cosa positiva, i és veritat, és el que acabes de dir tu. Dimarts, si arriba a ser un dia, si el fan festiu,
pues resulta que la gent ja fa pont. Claro, agafaria quatre dies de pont. I si fa pont, se'n va a l'apartament, se'n va a la platja, se'n va a la això muntanya... Això és el que sempre he sentit dir, per tant, des d'un punt de vista comercial, diguem-ho sí, així, comercial sí, no sí. Pareix, però... és important que sigui en dia feina. Eh? Però, exacte. Però per anar per la gent normal, per la gent normal, entre cometes, trobo que si tu fessis una cuesta, la gent voldria que fos festiu. Però fixa't que són petits detalls, però que alhora el que té el negoci i ho analitza i veu el que passa, realment... Seria interessant que no disposem de xifres dels dies que ha sigut festius. Clar, tenim un oient que diu el dia 27, que és la Mare Déu de Montserrat, que és la patrona de Catalunya, també s'ha de fer festa. Bueno, per fer festa... No, però més que res, suposa que la gent ho diu, perquè aquesta festa, que no, la Montserrat no es viu tant, pobre, tampoc... Se canta el virulà i allà... Això es canta cada dia, el virulà no canta cada dia a les 12. A veure, hi ha festes que les fem, no hem de ser realistes, i no les vivim tan intensament, i no vull dir noms, però... que totes són lícites, però no les vivim. I esta la vivim molt. Sí, abans Sant Josep era festa i ara ja no és. Eh? Simple. La Pilarica pues, està bé, però no es viu tan intensament la Pilarica aquí. No, i una altra cosa que us volia preguntar, que és carrer Major i plaça de l'Ajuntament o castell? Jo, personalment, me feia més goig el castell, per l'entorn que hi ha. Però, bueno, això és com a... Hi ha un castell. Si haguéssim de votar... Votaria castell. Bueno, el castell serà d'aquí uns anys, perquè mentre acaben les obres de la biblioteca i després comencen des de les cases del castell, que comencen el mes que ve, pues, evidentment continuaran. Però carrer Major... Comercialment, carrer Major i plaça. És, I inclús diria per accessibilitat. Per la gent més gran, accessibilitat, desplaçament, proximitat. Sí, sí, no. Bueno, he sigut egoista, he pensat per mi. Aquí no hi tenim massa tirada, el castell. El castell és una cosa que mos ha vingut una mica de tard, no? I nosaltres, quan érem menuts, del castell i no sabies de què et parlaven, no? O sigui que, bueno, tota la seva història, el que s'ha fet per recuperar la façana fluvial i totes aquestes coses que també, no, també no podria, que el castell, podria parlar. Que el castell està la seu social de la biblioteca, que és un dels elements importants d'esta festa. Bueno, però allò se feien coses dins també, eh? Vull dir, no... Sí, bueno, sí, però allò era el molí de Cercós. Bueno, però és igual, això era abans. Abans era el 1300 era un castell. Però abans d'arribar en una biblioteca, fixa't si n'ha passat. Bueno, sí, això seria un debat que cada un tindria els fogos. Ahir comentava, quan tu parlaves de la música, ahir comentava, sent que es fa a la plaça de l'Ajuntament i que es fa al carrer Major, per què, quan tu dius de ficar música, no es fa un petit concert, encara que sigui d'un quartet o d'un trio, dins de l'església? Abans tocava la banda... Aprofitar l'església per fer un concert musical, etc. No, dona, jo per l'experiència que tinc en fi, de la meva època de músic, aquestes coses fetes així al carrer i en segons quines ocasions no donen. O sigui, quan fan la festa del mercat tenen unes parades la banda, la Unió Filarmònica, la Lira, i la Lira ho fa allà baix a la plaça aquella d'allí al Carassol, que allí hi ha un puesto i allí a vegades s'han fet, se toca, però com a cosa curiosa per dir, mira, això és l'estand d'una societat musical, no? Però ni en qualitat, ni en programació, ni en res de tot això podria tocar aquí tot el xocolatero i tothom se ho passaria la mà. No, el que passa que a vegades quan se feia el castell actuava la banda jove o l'escola de música, i això portava molta gent, molts familiars. Les dues bandes de l'escola, de la Lira i de la Fila, actuaven, primer van actuar el que és la façana de la biblioteca, i els últims anys van actuar baix al fosso del castell, que això va estar molt interessant i molt guapet. Molt bé. Sant Jordi, eh? Jo crec que Amposta sou una població de molta tradició musical, i jo crec que podria encaixar... Molta tradició de músics. Més que musical. I el que sí va estar bé també... De músics, i que sí que podria encaixar una miqueta... I si fos de musicals, a certes bandes que venen de fora o certes actuacions, estaria tot el poble ple. Vale. Me sentiu bé, patrons, a mi? Sí, meravella. Que a vegades vull intervindre i sembla que no em senti que seu. Sí. M'ho està dient, calleu. No, t'estava rient perquè possiblement dic que igual parlo i no em sentem bé. Sí, te sentim perfectament. No, senzillament diria que... T'ha mantès el comentari perfectament. Sí, vull dir, calleu. Calleu que continuo jo. No, ho deia perquè també hi ha una cosa que aquest any va estar bé, que és que els partits polítics no estaven... perquè sempre que hi ha una campanya o precampanya per Sant Jordi veus els partits polítics dintre mesclats entre les roses i els llibres i no acaba d'encaixar, no?
Però bueno, està bé, eh? No, sí, que està ben al mercat, dos partits. Sí, sí, però em refereixo que no estaven... I un per la tarda estava... Tenien paradetes o no tenien paradetes? Perquè té la seu allí, no? No, i perquè va vindre una... Bueno, una que és la... Com s'ho diu això? La que va cap de llista... La Mònica Sales. Esta, eso. Bueno, però tenen la seu al carrer Major. No, sí, sí. Però no tenien, tu, si no tenien paradetes com a tal. No tenien les típiques paradetes. Eh? Jo trobo bé, no s'ha de barrejar una cosa amb l'altra. Oh. Jo penso que estic completament d'acord. No, no és un dia per barrejar aquestes coses. No, no. Molt bé, seguim amb els temes d'actualitat, perquè aquest any fa 80 anys de que es va posar en funcionament la Clínica Rosera. La Forçosa, que diem, que va néixer per ser una mútua que dones cobertura als pagesos, suposo, per tractar les picadures de cutimanyes, el reuma, les insolacions, tot el que comportava el treball al temps de l'arròs. Això després de 80 anys s'ha convertit en un hospital comarcal, d'àmbit territorial, amb inversions en últimes tecnologies, etc. I això es fa 80 anys i ara pues, fan una sèrie d'actes. Entre ells, el dilluns, hi ha una xerrada sobre la maternitat, els parts, l'assistència a la dona, en castellà Tresita la Madrina, en castellà la Teresa Estradé, que és una d'aquelles infermeres de tota la vida, en castellà la Maria José Rallo, en castellà la ginecòloga, de l'hospital. És a dir, val la pena no posar en valor els 80 anys? La xerrada? Sí, el dilluns. Ja, on ho fan, al museu? No? A l'Espai Dona. Ah, allà baix, sí. A l'Espai Dona, sí, sí. Vale, vale. Ficar en valor aquests 80 anys de sanitat, bueno, no? Penseu una cosa, eh? La primera clínica va estar al carrer del Pont. Sí, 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 sí. On estava la ferretera, després va estar la ferretera. Dalt de la ferretera, o sigui, sí, dalt de la ferretera i aquella escala era dalt, era la clínica. Jo he conegut això. Jo això ja no ho vaig conèixer, la d'allà fora al parc. Jo he sentit parlar a casa, això, però no. És jo vaig néixer a la Clínica Rosera, jo sí que vaig néixer. I a més la fatxada i tot això, l'interior ja no sé perquè no. Però la fatxada jo havia igual, de néixer a la clínica llavors... però ma mare no va arribar a temps i la meva habitació que anava jo li van cedir a la meva amiga Estela Giné, que tu coneixes, que vam néixer el mateix dia. Mira, pues... tu vas néixer el mateix dia que Estela? Sí. Jo que Benjamí Ferrer, jo també tinc un company d'Amposta que va néixer el mateix dia que jo sempre. Sí, sí. Com us dia, creu que és necessari doncs, evidentment posar en valor la tasca sanitària d'aquesta entitat? Claro, jo crec que sí. Vamos, ha tingut una funció en la sanitat d'este poble i de la comarca. Sí, durant molt, anys. Molt important. A la part dreta... Aquí, és, que no hi, que han... és que no hi havia res, eh? No havia res. És que hi havia gent... res a la part dreta. Tot estat a la part esquerra. Hi ha gent detractors, no?, que sempre pensen que es podria fer més o sí, hauria de ser millor. La sanitat sempre és susceptible de crítica. Això està clar. Però ha fet una funció molt, molt important en tots els sentits, des del punt de vista de parts, en fi, tot. A més, també es descongestiona l'altre, vull dir, és que si no... Ha vingut més tard l'aspecte quirúrgic, perquè que és la cirurgia i tot això requereix d'un aparellatge i requereix d'un equipament. T'he de dir que als anys 60 s'operava, eh? Això t'anava a dir, a mi me van operar que tenia 7 anys. S'operava angines, coses d'estes, avui en dia se fan operacions. Tinc una anècdota que ja tenen certa entitat, no? Tinc una anècdota que m'explicava a mon pare, sempre quan criticava la clínica, això parlo de molts anys, però me recordo que hi havia una... company que l'havien d'operar, no em digués de quina especialitat, i menys li dient a d'ell, que és metge conegut. Sí, metge d'ell, si està el metge Borràs. I li va dir, oi, escolta, jo és que aquí la clínica, home, és que jo voldria, clar, és que la clínica, i voldria anar li va dir un altre nom, i el metge li va dir, se la va quedar mirant, i diu, vostè veu aquestes mans? Diu, doncs són les mateixes que l'operaran aquí, que l'operaran allà. Va fer molta gràcia, perquè vol dir que hi havia bons metges també, que allà més se n'anava a l'altra clínica a pensar que allí els metges eren més bons. I ella diu, veu aquestes mans, però són els mateixos que l'operaran. Sí, clar, nosaltres tenim records, un pare que va estar molts anys a la clínica. I gent que s'hi va cremar moltes hores i d'això, i van ser, per exemple, jo recordo, Manolo Pujol. Sí. Pujol va ser molts anys, el president i tal. Pujol dels Sacs. Pujol dels Sacs. I era un home que ho vivia en molta intensitat i que hi va dedicar molt de temps i molt d'esforç. El metge Pujol també va ser una figura important allí, no? El metge Margalef, que sí, este sí que es va cremar les mans perquè feien els rais X abans sense protecció i es van acabar cremant-se. El doctor Guerrero va vindre aquí, va ser, me sembla, el primer ginecòleg que va vindre. Però jo crec que aprofito d'això que dieu, que jo desconec la història, tot això, però
s'hauria posat en valor i, a més, fer un reconeixement. Igual que es fan unes xerrades Masdito de Llums, que ve no sé qui, no sé quantos... I se faran un seguit d'activitats. Tot això que estem dient ara, del doctor Pujol, el doctor Margalef i no sé qui més heu nombrat... De fet, als 50 anys ja banyàvem actos i coses, llibres... i vull dir, a vegades no valorem el que fa la gent el dia a dia, perquè és la seva feina. Bueno, sí, no, vull dir, jo crec que les coses s'han de valorar, s'han de reconèixer, i s'ha de fer... El que són instal·lacions ha canviat molt. No, independent... Quan va fer la clínica, allà al parc, el carrer aquell del parc, a Madrid, allà estava la d'això. I recordeu que en aquella clínica que hi havia, en aquella clínica em van atendre a tots els cremats. Sí, la primera... Jo dic perquè el meu pare era dermatòleg. El del càmping dels Alfacs. I va estar allí present... En tots els cremats que arribaven de... La primera criba es feia aquí, no? La primera cura la feien aquí. La cura la feien aquí, després, si és molt grave, ja també ven allà. Aquí van acabar els ungüents, se van acabar... Jo m'hi vaig trobar, en directe aquell dia, precisament, jo tenia molt bona relació amb Guerrero, amb la família Guerrero i això, i aquell dia vaig baixar, que jo estava allà a Flix, vaig baixar el meu cotxe i vaig agafar els fills del doctor Guerrero i els meus, i me'n vam anar allà baix a l'Uet. I ja de sortida, perquè a l'hora que me'n vam anar això, començàvem a sentir sirenes i cotxes que venien i tal, vam tirar cap a baix i de baix a l'Uet encara vam veure alguna cosa de fum. No sé què ha degut passar. Clar, després me'n vam tirar tot el que havia sigut. Allò va ser una de les coses... Va ser gros, eh? Jo conec gent que va perdre allí la dona i tres fills, eh? Se li van quedar allí, eh? Sí. Pues un capítol més que ha viscut l'Hospital d'Amposta, llavors era encara la clínica, i és cert, com dèiem abans, que tot és susceptible. Perquè això era com a privat al principi, no? La clínica era recera perquè obligaven... És com només sentiu. Sí. No, ho dic. El pobre vol més informació. No. Era al principi, era com a privat. Sí. Dia la Rosera, no? Havies de ser soci de la càmera. Tots els socis de la càmera estaven obligats a ser socis de la clínica. D'acord. No al revés. Però no tenia res a veure amb això social. Jo no podia anar com a ajudat social allà. No, ara sí. El tema de seguretat social no estava estructurada. Era una mútua més, per dir-ho així. Avui en dia està l'atenció als socis de la clínica i també la seguretat Continua social. Continua tenint la part privada, per dir-ho així. Però hi havia la clínica aquesta, després estava la clínica de Monegal, allà baix. Sí, això és molt antic, ja, Monegal. Bueno, jo no diré el nom, els anys, però ja us ho podeu imaginar-ho. Manel, te sentim. No, senzillament ho deia perquè la sanitat sempre és susceptible de crítica i contra més se va donant, més s'exigeix, perquè fixeu-vos, els serveis que donaven aquella gent als anys 60, 70 i els que es donen ara, i la sanitat sempre està en un punt de demanda, una mica més, una mica més. En fi, és un tema... Jo no vull entrar en temes... Ja tenim un especialista en nosaltres que ens toca el tema de sanitat. Ja en tenim un aquí a la tertúlia, avui no està. Però és que, claro, la població ha crescut molt en proporció al que ha crescut la sanitat. El problema és una miqueta... Ha crescut moltíssim. I ha crescut els coneixements i els mitjans sanitaris i tot això. Tot i això... Abans era un constipat i ara... Cebrià, jo que vaig arribar tot i això, encara la ràtio que hi ha faria falta incrementar-lo, d'acord? Aquí ja em vaig jo, senzillament, vull dir que ha crescut molt, ha adelantat molt en tots els aspectes, però no pot ser a la velocitat o a la mesura que ha crescut el resto de demanda, no? I llavors què passa? Doncs que et trobes en llista d'espera de 4, 5 i 6 mesos. Han fet la seguretat social, l'han fet universal. El problema no és que no hagi crescut, és que potser ha involucionat, ha anat per atràs, diu molta gent. Jo crec que no. No sé tant. No l'atràs, me refereixo en l'atenció de com ara tius això de llistes, no en tecnologia, això no, home, això no. I en coneixements. Però potser això és perquè, això, Joaquín, és perquè potser hi ha més demanda del que em pot servir. Això dic, en això hem anat més per atràs, no, en això dic. Potser faria invertir més diners en ampliar plantilla, en ampliar puestos d'atenció per a pal·liar aquestes dificultats. I el que abans ho resolia un metge, que era el que te receptava i dictaminava, era de fer el diagnòstic del que ara te passen d'un metge a l'altre, les coses són molt més ajustades. Sí, però gràcies a Déu, a veure, tenim millors màquines, tenim millors anàlisis, millors diagnòstics. Quanta gent d'avui en dia ja estaria morta? Claro, i que tot això ha anat millorant i ha anat evolucionant, i més que d'evolucionar, però clar, hem de donar temps al temps. Molt bé, doncs ja ho sabem, 80 anys de sanitat en posta de la clínica Rosera fins a l'Hospital Comarcal. Enhorabona i molts anys més que pugui durar. Doncs sí, i que facin reconeixement.
convenç. Sí, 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 sí. Aquesta tarda es reuneix a l'Ajuntament d'Amposta la Junta Local de Seguretat, o sigui, tots els cossos de seguretat que tenen jurisdicció, policia local, Mossos, Guàrdia Civil, bombers, agents rurals, etc, etc, amb el govern municipal i també amb el conseller d'Interior, el Joan Ignasi Elena, que vindrà avui a Amposta. I després, explicava l'alcalde, hi ha una reunió que diu que serà la més interessant, que és amb els veïns, és amb els pagesos, és amb els tractoristes, és amb els comerciants, però tot el tema dels furs, no? I que el que es vol demanar és que la justícia sigui més contundent i no sigui tan laxa. Així ho explicava. Anem a escoltar l'alcalde d'Amposta. Però jo crec que el més important és la reunió que farem després a les 7 en entitats de la ciutat, entitats veïnals, en Asaja, en Unió de Pagesos, en Tractoristes, en FECOAM, no? Federació de Comerç, i una mica per a tractar aquesta sensació que tenen, no? Estos petits furs, que per a nosaltres mos és molt complicat explicar, que mos és molt difícil anar més enllà de lo que fem, perquè nosaltres el que fem al final és detenir en aquells ciutadans que no ho fan bé o que són delinqüents, però que després si la justícia els deixa al carrer, doncs és molt, molt complicat. Penseu que la persona que van vestir este cap de setmana a un cotxe de la policia local avui està en llibertat en càrrecs, no? I ha atemptat contra dos agents de la policia local. Per tant, bàsicament el que intentarem és això, no? Que facin més pressió sobre la justícia i que ens ajudin a que la feina de la policia local i els cossos de seguretat pues no es quedi en simplement dipositar en aquelles persones que fan un fet delictiu davant de la justícia i que la justícia els deixi al carrer. Bueno, pues aquest seria el titular, no? És a dir, més contundència de la justícia a l'hora d'evitar que la feina de la policia sigui l'agafo, te'l dono i després ja no tornes a soltar. Ho explicava, aquest accident que va hi haure, aquesta fugida que va vestir un cotxe policial. Té 40.000 càrrecs. Sí, sí, doncs mira, ja està al carrer, en llibertat. I tot això requereix uns mitjans que possiblement no es tenen tots, perquè clar, comencen a haver aquesta gent. Primer ja el porten al jutge, el qual vol dir que els han de tindre controlats. El jutge també diu, escolta, si et diu no, doncs mira, me'l tanques, han de tindre un puesto on tancar-lo. O sigui, que tot això és molt més complex del que en principi sembla. Ojo, i no vull dir que la gent vagi suelta pel carrer delinquint i tots ho haguéssim d'admetre. Però vull dir que el que en principi sembla, en una xerrada així d'informal, sembla una cosa senzilla, té molta complicació en tot. Jo ara, lligant això, aquí abans de tertúlia, Joaquín ha tret un exemple que també estem a televisió a la tele. Em sembla que era Malga, Joaquín. Sí, sí, van detindre un. Va tindre un que era el capo de la màfia dels Països Baixos, buscats per tota la justícia europea, que amenaçava inclús a les cases reals, que no sé què. Lo tenen aquí, fan la gran festa, la gran notícia, el govern holandès fot la gran no sé què, i ara resulta que un senyor jutge i fa pagar una fiança de 50.000 de 50.000 euros, que 50.000 euros per a tots deu ser com 10, 10 euros nostres, deuen ser més o menys, sí, no? Per aquesta gent, sí. Deu ser com a 10 euros nostres, no? Sí, sí. I en el compromís que cada setmana vaig passar revista... I va dir, no es preocupe, sí, sí, senyor juez, ja no que jo llegaré cada setmana. Ja no l'han vist més. I està en busca i captura, però ja no l'han vist més. Clar, el que parlem ja, ara... Ja mos en foten a la cara. Sí, jo crec que a vegades els jutges, que són persones que han estudiat molt i tal i qual, han estudiat tant, tens tantes lleis que han perdut, sí, que el sentit comú l'han perdut. Claro, perquè a la reunió que tenen avui, el que havia d'acompanyar el senyor, l'home este, el regidor, perdó. El conseller hauria de vindre l'altre conseller, que és la justícia. Perquè aquí ningú dubta de la capacitat de la policia. Però jo almenys crec que la policia, en totes les seves vertents que n'hi ha, fa el que pot i més. És això. Però que vingui el jutge i que això anem... No, això s'està creant una sensació, la gent que és dolenta, sí, és sensació. Sí, sí, sí. El que no és massa coherent és que a un senyor li doni, sigui un capo reconegut i tal, l'agafen 50.000 euros i al carrer. Hi ha un pare de família que li han trobat un tros la llauna de sal fumant i han dit que és un terrorista i el foten a la presó detingut perquè no s'escape. Perquè no s'escape. I això està passant, ho estem veient. Bueno, jo torno a repetir la meva sensació. I són grans persones i grans estudis, però que s'han emborratxat tant mentalment que el sentit comú l'han perdut. Vull dir que això no veuen que és un paper. Veuen que és no sé què. Clar, però és el que diem sempre. La justícia és interpretable, els jutges la interpreten, però les lleis
No, i garantista. L'estat qui les fa. No podem caure a l'altre costat, que és que tots som culpables davant de la justícia i que poden però fer el que vulguin. Però hi ha un terme mig, no? Però és el que s'ha perdut. Sentit comú. Sentit comú. Claro, s'ha perdut el terme mig. Però com un sentit comú, que és el menys comú dels sentits. Bueno, però és el sentit més important que la vista. Però tu dona't en compte que un jutge pot prendre la decisió que vulgui, argumentar-la en la llei o el codi o el reglament que sigui i quedar-se tan ample. I a la millor està fotent una injustícia. Clar, però des del punt de vista polític tindria unes concretacions, que és el que tu volies abans introduir, però des del punt de vista social, és a dir, clar, sobta el que l'altre dia comentàvem d'un senyor gran, que un senyor li entra una serra sí. I passa el que passa, no? Després també sobta que un senyor com Alves, que ha tingut tot un judici, com té capacitat econòmica, en 1 milió d'euros se'n pot anar cap a casa, no? O aquest senyor, que és el cap de la màfia, sí, sí. En 50.000 euros, perquè diuen que les fiances van d'acord amb el patrimoni que tu tens. 50.000 euros en aquest senyor perquè se'n vagi i digui, tu ves venint, eh? Diu, sí, no es preocupi que vindré. I ja m'has vist. Clar, arriba un moment que dius... Però és que de més... Llavors, les forces de seguretat, ja no parlo de la policia local, ja parlo de la policia nacional, sí. Ja parlo de qui sigui, deuen dir, escolta, no, però... porto 3 mesos, 3 anys perseguint aquesta persona, sí, necessito sí. Les ordres per entrar al seu domicili, necessito l'ordre del jutge per a fer una persecució, necessito l'ordre del jutge per a punxar-li els telèfons, i quan ho tinc tot lligat per agafar-lo, resulta que me'l tornen a soltar. Ja, però, escolta, hi ha molt de desànim, eh, la policia. Jo crec que alguns companys mossos... El nòvio de la Ayuso diria, està bé, me tanqueu 8 mesos, em foteu a la presó, que no hi entraré 8 mesos, pago 650.000 euros, que també els tinc aquí en un calaixet, no sé per què, i aquí no ha passat res. Havia de sortir la Ayuso tard o pront. Però és com no és auxiliar d'infermeria. Escolta, això és igual que tu has mencionat el cas d'Alves. Sí. És el cas d'Alves, se n'ha fet una... jo no li trac ni així de culpa, eh? No, mm-hmm. No, això res. Però s'ha parlat del cas d'Alves, el cas de la manada també se'n va parlar, però jo no tinc la sensació que... Ah, estan a presó, crec, no? Eh? No estan a presó, estos senyors? No ho sé. És sí, que no sí. Ho sé. Quina manada, perquè hi ha hagut un munt de... Los de Pamplona, de Pamplona. De Pamplona, és que de manades després no hi ha hagut un munt. No sé si és perquè això d'Alves ha sigut aquí a Catalunya i aquí se li ha donat més bombo. Claro, home, i en canvi... Però la veritat és que no tinc la sensació de que s'hagi gastat la mateixa tinta en la manada que en Alves. I en canvi, en este home, que no el defenso, eh? El Rubial és famós. Bueno, per donar un piquillo, cuidado en Piqué, eh? L'acusen de violació sexual o no sé què. Piqué, ja fa temps que vaig dir-ho jo. I cuidado a Piqué, que... Tot això suposo que també... Li comencen a segar l'herba baix els peus. És més... Quan hi ha bloquejats, no? Diu Sebrià, suposo que és més gran el tema, no? Vull dir, s'han passat d'una justícia molt dura, no? De que, doncs, primer pena de mort, pena de no sé què, treballs forçats, tot això... I s'ha anat a una justícia que el que intenta és que el que fa un mal, evidentment se l'ha de condemnar, però se l'ha d'intentar retornar, reconduir i retornar a la societat. I això, en aquestes... Rodrigo Rato, pobre, també se l'ha de reconduir. No, però és la idea. Però la idea és esta. La idea és esta. No estan allí... Sí, però és esta. Ara, això està sortint, el que està sortint. I després, pues, la meva capacitat, jo no entenc per què un home que roba 300 vegades, encara que sigui menys de 300 o 500 euros, bueno, per què no se l'ha de considerar un superdelinqüent? Sí, no, sí. Pues tu pots robar 300 vegades fins que no arribi a 500 euros per dir-te alguna cosa. Però multiplica-ho, no? 300 home. Vegades per 300 no, euros. No, és per cada vegada. Ja ho sé, però el global acaba sent... Tu pots anar robant cada dia 300 euros que no entres bé. I tu els guanyes treballar 300 euros cada dia? Tu els guanyes treballar? Jo no, jo tampoc. No sé tu, però... No els he guanyat mai. Però sí que és cert que tu, si fas així, és difícil que entres a la presó. Quan una societat, jo sabia el mateix, quan una societat no premia el que fa el bé, que això puc entendre-ho, que no premia el que fa bé perquè... És la seva obligació, no? Sí, molt bé, puc entendre-ho, però que no... Castiga. Reprimix o no castiga. No castiga, el que fa el mal... És que, clar, a vegades mos tenen que te posa... Per molt progressista que volguéssim ser, per molt no sé què, lo mal s'ha de castigar, perquè, senyors, jo m'imagino una taula sentada de 4 lladres, nosaltres fóssim 3 lladres. I el primer, i tindríem un, per cert, tindríem un especialista en lleis, això segur, ja. Toni, que fa cara, seria l'especialista en lleis. Jo l'especialista en fugues, i tu l'especialista a veure qui vigilem. I com no fem res més a la vida que només robar, no és així, perquè no treballen, no roben hores extres. Tant tots els dies robant, pensant. Doncs ja ho tenim tot plantejat. No, home, no. I un diria, no, tranquil, que si robem aquí no ens faran res. Això ho fan, home.
pues xec, que tinguin una miqueta molt menys un que entra a robar. Pensa que els que juzgats, molt. Tot això entra un als juzgats, se li inclou un expedient. Sí, falten instal·lacions, això, falten moltes coses. Però... els juzgats no s'hi pot entrar del munt de papers que hi han. Que no saben com processar-ho, no? I, perquè, clar, tota aquesta gent que roba... Menos això... mal de la digitalització. Bueno, menos mal. Jo, tu que ets un home de... contra costum, més avancem en la digitalització, sí. Més burocràcia et posen per tal de que sigui més lent. Perquè no és que entra per una porta i li diuen, bueno, va, venga, va, bueno, pues ves i no ho facis més. No, no, li fan un expedient, li prenen les huelles d'activar, sí. Lo que sigui, tal, bueno, tal, tal. Jo sempre tal. Conto una anècdota d'un policia que van detindre a un lladre, lo van portar a la comissaria a Tortosa, mm-hmm. I quan ells se van quedar omplint de tota la burocràcia, quan baixaven ja se'l van trobar fent autostop, anant cap claro, a casa. Claro, o sigui, van tardar més ells en omplir els papers. Però t'ho dic perquè tot això, tot és documentació, sí, que sí, un dia o altre s'ha de processar. Jo personalment estic a favor de la justícia garantista, la que anés sempre al món, i no perquè un mos mira amb mala cara i ja mos ha de fotre a la presó. Però, sí, llavors les forces de seguretat tenien esta però també és veritat que entra gent a les presons que els ho diuen... Bueno, a mi jo tinc un company que és advocat i sempre diu, el primer assassinat te costa 10 anys, el segon 20, i el tercer et surt de bades, perquè en aquest país més de 30 anys no pots estar a la presó. No pots estar a la presó. No existe... A part, ara s'ha fet això de la regulable esta o no sé què, uh-huh. Però me refereixo de que si després dins estàs, que tots se porten bé, vine que casualitat que tots els que estan fora... se porten malament, i quan estan dins se porten bé. Lo rebaixen i ja està, en 4 o 5 anys, tio que ha matat a un home i una dona pot sortir al carrer. Bon dia. No, bon dia. Dis-me. Jo volia fer una pregunta a Manel. Ah, digues. Com és que l'alcalde no parla els divendres? Pues ho explico, perquè també m'ha portat moltíssima gent. Passa que en precampanya i campanya la llei electoral no permet que a les emissores municipals els polítics tinguin els seus espais, És a dir, perquè siguin tots iguals, Sí, una altra història, la història interminable. Quina és? Que, diu, posa Mònica, però quin és el carrer? Se xafen les mones a tota hora. Les mones dels animalets, te refereixes, no de Pasqua. Sí, però no dir. Molt bé. Pues, bueno, jo ficaria vigilància de pagès. De paixar, referis. Bueno, a la festa del mercat... Mira, l'altre dia mateix, en aquest carrer, al carrer Canaris 8-10, sí. Vaig anar a xicar el seu gosset, que anava en cotxe, li deixa fer la caca, no la plega, no la vaig dir res perquè havia dit no vull jaleos. Sí, sí. Puja al cotxe i allà es va deixar la mona. No, és veritat, hi ha molt d'incident. Això no sortirem, si no es fica una llei, però una llei ben regetable... Ahà. No es farà res. Moltes gràcies per la teva trucada. Vinga. Bon dia. Bueno, bon dia. És que és un tema que fa referència més que a la delinqüència, a l'incivisme. Això és un tema recurrent, cada dia però en un moment o altre surt. Però és cert, aquí mateix, l'altre dia passava per aquí pel Passeig Canal i hi havia dos presències que fes... Una era significativa, Sí. Com és possible que hi hagi gent que deixi que el no, seu era un animal coset, uns minuts, faig això i que es deixi aquí vulguin dir, escolta tu... I al mig del poble... És material biodegradable, algú se l'emporta a l'escalada. Dius a la punta del poble, però al mig del poble no tenen reparo. Jo lligant... I quan el que emposta fas goig, sí, crec que no sé si és del tot encertada la campanya, Joaquín. No, jo us he dit, ajuda'm-nos que Amposta faci goig. Crec que és més acertada. Però bé, Perquè sempre això crea certes subsentibilitats. Entre tots ho podem fer. No, jo sé que Joaquín és un home que sempre parla dels pares i tal i qual, lligant el que dius abans, dels lladres i tal i qual. Mon pare també sempre deia, treballant no et faràs mai ric. Tota la vida. No tens temps. Si vas a treballar 8 hores, 10 hores cada dia, no tens temps de fer-te ric. Qui es fa ric? Els que no treballen. I tant. Lligant una miqueta el que hi ha abans de... Els que tenen una bona idea, que també, perquè a vegades sí, una bona idea també guanyen en aquell diners. Temps, els anys 50 i pico... O dis-li a Mark Zuckerberg, o dis-li a tota la gent. Però això no dis-li. I després una altra cosa que m'ha sorprès molt, el que has dit tu, no ho sabia, el dato este del novi de la Ayuso, que si no recordo és auxiliar d'infermeria, si no recordo malament. Jo no sé el que és. No, auxiliar... Que s'ha sortit ara, és d'ahir, No enfermer, auxiliar d'infermeria, que pugui pagar una fiança de 650.000 euros. Home, per favor, que va cobrar les setmanes caretes i tot home, això. Home, si va fer un negoci... Això és una història, i ara estan posant a l'Illa i tot... I un home que era auxiliar d'infermeria té capacitat econòmica per a muntar un negoci que vol no sé quant i que genera no sé quants de milions. Algo tindrà, tu, que ha conquistat la
a lo millor, a veure, a lo millor és auxiliar d'infermeria, però... És de família benestar. Però és emprenedor, tu. Sí, sí, emprenedor. Potser té gustet a maduixa i cosa d'esta, perquè com a Lluís també li gusta la fruta. Bueno, és el que diem tu, eh? Persones emprenedores i innovadores. Sí, sí, a millor és infermer, però dins d'ell porta un emprenedor i... I capacitat. Escolta, ja que parlaves d'Illa, déu-n'hi-do, eh? Quin repassó i quin enfrontament va haure entre Illa i Rufián, eh? Que Rufián quan s'hi posa de vegades... Bueno, però l'esclava, eh? O sigui que és un tio que sap el que es diu i sap com preguntar i sap el que ha de preguntar. El que passa és que després les respostes, pues cada un, tu digues el que vulguis, pregunta el que vulguis, que jo et contestaré el que et doni la gana. I com a tot això d'aquestes comissions, el resultat és zero patatero. Sí, sí. O sigui, allí poden dir tot el que vulguin, totes les mentides, tu pots fer totes les preguntes, l'altre pregunta, però d'allí no es deriva cap responsabilitat penal ni res de tot això. Bueno, en aquestes eleccions pròpies, l'hombre ha... a treure tots els draps i d'Illa, el que es veu. Bueno, clar, és el rival a batre per part de l'independentisme, perquè, clar, avui parlava, hi ha un titular al periòdico que deia la gent prefereix a Illa, però avui més preparat a Puigdemont, és a dir, Aragonès havia passat per Malla, no se'n recordaven de l'actual president. Com ho veieu, vosaltres, de cara a una campanya que comença ja mateix, eh? Demà, el dia 12, després demà, crec que és. Després demà, penso que sí. No sé, són 15 dies abans, feu-lo compte. Vull dir, tampoc, molt bé, igual, sí. Són Illa, Puigdemont, Aragonès, serien els tres que encapçalen, bueno, després hi està el tarragoní del PP, etc. Però aquests tres sembla que són els que poden arribar a tallar el bacallà, més que res perquè... Algú haurà de pactar amb algú, eh? Com dia aquell diu, algú ha de pactar amb algú. Bueno, ara... O governar, com dient aquí també, en minoria els socialistes, però, bueno, ja veurem. Com ho veu? Bueno, parla tu, que tens més... Bueno, no, jo, escolta, què diuen les enquestes? Pues això és el que passarà, perquè les enquestes ho tenen molt, molt apamat tot, això, eh? Jo no sé com les fan, ni quins correctors, ni quins índexs, ni què apliquen, però al final, mira, ho tens ben clar aquí, ara acabat de passar... Al País Basc. Van dir, escolta, estos dos empataran. Efectivament, hi han empatat. Bueno, perquè no la va fer Tezanos perquè... Bueno, vés a saber, cada un bueno, la meva quinela, ja la dic ara, deien que les passen per la cuina, no? Sí. Allí les acaben de guisar. La meva quinela, ja la faig ara, abans d'entrar en campanyes. No canviarà massa el panorama que teníem aquí a Catalunya, vale? I passarà una miqueta el que ha passat al País Basc, però la meva quinela, hi ha ara més o menys un empat entre Puigdemont i els altres d'Aragonès, i tindrà la pell de Pamànic si era el PSOE per acabar... Que guanyarà les eleccions. Com? Que guanyarà les eleccions, segons les enquestes. Qui, el PSOE? Sí. Sí, ja les havia guanyat, i abans Ciutadans. Bueno, però al final no podrà demanar per net tot això. Hi ha una cosa del País Basc. Que el panorama no canviarà gaire. El País Basc, escolta, quan ha sigut el 70% dels votants nacionalistes. Sí. Aquí vam traure allò raspant d'això, vam estar al 52, però al 51-52, i al cap de dos dies ens barallàvem tots. Sí. Ei, algo passa, algo tenim, o algo bueno, però fem... Fixa-t'hi que més del 70% són abertzales o independentistes. Independentistes. De boca grossa uns, perdona, de boca menuda els altres, perquè el PNB... Perdona, és que, escolta'm una cosa, sí, jo no, tinc... No, deixa'm acabar el raonament. Però en acabar ningú ha dit, ah, com som majoria, anem cap allà, han dit... Ah, no, pactament el PSOE i seguim aquí parlant. És a dir, anat a lo pragmàtic, eh? Per què no pot pactar el PSC? Aquí vam acabar i tots, jo vull això, jo vull allò, per cap d'anar per aquí, per cap d'anar per allà. Però si acaben barallant-se entre ells, si el PSOE... Has sentit parlar alguna cosa més del PNB, que s'estiguen barallant i... No, si ho tenen clar. Cada un d'ell com a Sabadell. Ho tenen clar, però fixa't en això. Jo, quan parlen d'un referèndum, que avui, per cert, estava sentint allò i a l'Àvalo se li ha escapat de que ara fa uns dies faran un referèndum a Catalunya i carai, ja li diuen referèndum en això. Referèndum? Sí, se li ha escapat. Sí, ell ha dit que no es farà, el que vol dir que sí. Que bueno, a veure, però jo tinc... Si es fa un referèndum i en una pregunta molt concreta vols que Catalunya sigui independent, sí o no d'això, vols dir que molts de socialistes... No dirien que sí, també. És que, clar, és una pregunta, una cosa molt concreta. Jo, com una cosa dic, és que un cada... tingui la cosa, disciplina... Una cosa que... el que voldries, altra cosa és el que seria. Perquè tu has d'entendre que Barcelona, que és el cap i casal de Catalunya, sí, sí. Barcelona, que és on hi ha més gent... Sí.
Sí, sí, però tu a Barcelona tens unes rodalies que no funcionen, que no són les inversions que s'han de fer, que no envien els diners... Però veus, Sergià, això els bascos no s'ho plantegen. Bueno, perquè els bascos tenen la clau de la caixa. No parla ningú... Doncs lluitem per tindre la clau de la caixa. Aconseguim més diners? Per què no anem a lluitar i aconseguim més diners? D'aquí no ve, ja hi va anar amb Artur Mas a demanar més diners. No, però ara la situació ha canviat. Qui ho havia de dir que donarien una... Que no sé si la volen, per cert. L'amnistia, famosa. Que encara no l'he vist jo, per cert. Això sé de passo. Però bueno, o un indult en aquella gent... Que està bé, eh? Claro, no, però vull dir, s'ha aconseguit coses que pareixen impossibles, això vull dir. Claro, ara que tenies a Sánchez agafat per salvar-se a la parte, apreta per tindre un consens econòmic nou. Apreta. Los bascos estem tots d'acord? Sí, sí, però si al final resulta que ens hem de posar sentats... Clar, és que vam anar a apretar per la independència quan la majoria era del PP, és a dir, així de vius, eh, Artur Mas? No va esperar que hi hagués una minoria que fes necessari cedir. Bueno, i què vols dir, que del PP al PSOE ha canviat alguna cosa en quant a això? En quant a la intenció d'arreglar-ho? Moltíssim. No a les circumstàncies. Jo crec que sí. Crec que sí. No, perdona, no a les circumstàncies que fan que este tingui que afluixar, però ni el PP... No, pegat mai ni el PP ni el PSOE, hem pegat mai un pas en sentit de... És una injustícia. El PP i el PSOE són partits espanyolistes, no són partits nacionalistes. Joaquín, és una injustícia o no el que estan fent? Doncs ningú l'ha anat a d'això, ni el PP ni el PSOE. Però escolta una cosa, Xaprià, quants anys fa que va anar Artur Mas a demanar això? Home, si m'anava, m'has dit que encara m'anava... Rajoy, i encara governava Artur Mas. Quan fa que Artur Mas no... No cal ni que te ho deixes així, endús-te-ho. Però quan fa que Artur Mas no mana a Catalunya? Però quan fa que se sap que ja s'està fent una injustícia en això? El que estem intentant dir alguns és que tornem a ficar totes les forces i tota la intel·ligència i tota l'astúcia per aconseguir el famós referèndum i fer-lo, o seguim treballant en esta part, que podem seguir treballant, o fiquem més intel·ligència i més força a aconseguir més capacitat econòmica, més autonomia econòmica a Catalunya. I jo crec que este és el tema. Si seguim només parlant independentisme, o fem alguna cosa més... Però tu... Penso, això és el que jo dic, eh? No dic que no sigui vàlida una cosa ni l'altra, i que una cosa no quita l'altra. Crec jo, depèn en quina intensitat fiques a cada puesto. Claro, però tu imagina que has de parlar del tema del finançament i has d'ajuntar a totes les comunitats. A totes les... Sí, home, escolta, per a parlar de l'amnistia no s'han ajuntat. És com si diguessin, no, és que per parlar de la independència hem de votar tots. Espanya és un país molt complex i molt curiós. Aquí se li està fent la... Complex com? Molt, molt complex. Sí, clar que és complex, però tu pagues unes coses i després te'n tornen unes altres. Hi ha altres puestos pagant la meitat i tornen el doble. Això estem d'acord. Això és el que dieu, però si s'hauria de buscar una llei de compensació econòmica. Però això estic dient, però que és clar que és complex, perquè se va optar per Café para Todos, tots ja sabem si tornem atràs, i és molt complicat, perquè primera no se sap ben bé quin és el paper de l'Estat, perquè l'Estat ja sabem el que és, li demanem tots, és aquella mamella, aquella vaca que va tirant, perquè el que volem la demanem, perquè el volem la fem malbé. Molt complicat, aquest país. Bueno, però al moment en què el País Basi li va oferir la possibilitat, o va demanar la possibilitat... No, el País Basi, els forts ja els tenien Franco. Ja els tenien Franco. Se fan uns pressupostos a l'Estat i diuen a Catalunya farem esta inversió. Uns pressupostos que durant Pujol s'aproven tots. Però els pressupostos són una llei nacional. És una llei que s'aprova al Parlament. I després se la passen per l'entrecuix, tu. Això és l'article. Els últims pressupostos van ser aprovats també pels catalans. Els pressupostos, no? Sí, però s'han complit. Bueno, però és que, escolta, ja portaves una història de que no es complien. No els votes a favor, digues, o em dones els diners a mi per fer-ho jo, o no te'ls aprovo. Sí, però això no funciona així. No vull fotre cisanya, però... I tu creus que tot el que promet la Generalitat de Catalunya d'aquí baix del sud se compleix? Tot el que promet Generalitat de Catalunya de les Terres del Sur se compleix? No, perquè tots, perquè arriba un moment en què hi ha uns diners, hi ha una caixa i allò s'ha de repartir. I llavors has de buscar les preferències, o has de buscar... Però els pressupostos són diners tancats i partides que es tenen allò, en teoria. Però tu tens uns pressupostos nacionals. I diuen a Catalunya s'invertirà això i això. No, i complicat, perquè cada vegada que nombren alguna cosa de Catalunya surten els de Madrid, surten els d'allà. T'he dit que és molt complicat dirigir un estat com l'Espanya. I complicat és dirigir una tertúlia. A més, quan esteu en aquests moments d'àlgid, i arriba el moment d'anar-me'n. No mos ha donat temps i a fer el cafè. Vinga, que vagi molt bé. Adéu. Us agraïm una vegada més la vostra presència. Joaquín, gràcies, bon dia. Bon dia a tots. Toni, adéu, bon dia. Gràcies. Toni, porta pressa, que s'ha anat. Apa, adéu. Adéu.